miau, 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 miau. Hola, com estàs? Jo la veritat és que amb moltes ganes ja de gravar este vídeo per fi parlar de llibres. La veritat és que no ha sigut fàcil triar el llibre per a este primer vídeo, però finalment m'he decidit per una autora que m'agrada moltíssim, que probablement moltes coneixereu i tal vegada haureu llegit alguna de les seues novel·les i que jo pense que tracta temes vitals que sovint s'obliden en la literatura. Ja sabràs, perquè ho hauràs llegit al títol del vídeo, que estic parlant-te d'Eva Baltasar. I avui m'agradaria que tu i jo xerràrem de les dues novel·les que té publicades, Per Magel i Boulder. Jo la veritat és que vaig llegir-ne les dos pràcticament després de publicar-se. La primera, que va ser Per Magel, em va sorprendre moltíssim i em va aparèixer una novel·la completament diferent a tot el que havia llegit abans. La segona, Boulder, que és esta, la vaig llegir durant el confinament perquè es va publicar en març, uns dies abans que ens confinaren. I tot i que té trets molt pareguts a Per Magel, és cert que són dues novel·les molt distintes, sobretot pel que fa a l'estructura. A mi el primer que em va cridar l'atenció d'aquestes novel·les van ser els títols. Ambdós són breus, són sonors i fan referència a fenòmens geològics, perquè el Per Magel és una capa de gel al terra que està permanentment congelat en algunes regions extremadament fredes del planeta, i els Boulder, segons tinc entès, són roques que estan aïllades i que es troben sobretot a la Patagònia. Estos fenòmens s'identifiquen amb les protagonistes de les novel·les, perquè la protagonista de Per Magel, per exemple, és una dona que per a no patir, per a no viure més desil·lusions a la vida, s'ha anat creant com una capa de gel al seu voltant, una capa metafòrica, òbviament, i això ha aconseguit en realitat l'efecte contrari, que és que ja no pots sentir cap il·lusió, cap alegria i cap esperança en la vida. S'ha blindat absolutament d'allò bo, però també d'allò roí. I la protagonista de Boulder, que per cert no té nom, igual que la de Per Magel tampoc en té, no és que no en tinguen, sinó que nosaltres al llarg de la novel·la no hi tenim accés, no en sabem els noms. Encara que sí, la protagonista de Boulder és anomenada així Boulder per la nòvia. I per què? Doncs perquè la nòvia considera que la protagonista és com un boulder, com una roca aïllada, perquè a força de prioritzar la soledat, a força de preferir estar sola front a la companyia dels altres, ha anat aïllant-se, però no només físicament, sinó sobretot emocionalment, psicològicament. Ambdues protagonistes tenen moltes coses en comú. Les dos tenen 30 anys llargs, són lesbianes, com t'he dit abans, no en sabem els noms, i d'alguna manera se senten separades de la resta de la gent, alienes a la vida que transcorre al seu voltant, com si no anaran amb elles. Jo crec que d'alguna manera també senten que no tenen control sobre les seues vides, com si no pogueren influir sobre el rumb dels esdeveniments. I clar, això fa que adopten una perspectiva, una actitud nihilista, desenganyada, passiva. I al mateix temps, aquesta actitud, que a tu com a lectora et podria resultar una mica repel·lent, sobretot al principi, és precisament el que fa que la forma de parlar de les protagonistes, que no t'ho he dit, però també són les narradores de les històries, que aquesta forma que tenen de parlar estiga plena d'humor negre, d'ironia, de sarcasme, perquè tant Per Magel com Boulder estan escrites des d'un punt de vista així com tragicòmic, que a mi personalment em sembla molt encertat. Perquè amb això Eva Baltasar aconsegueix que, per exemple, amb el puntet còmic, els grans drames, els grans traumes de les protagonistes no queden tan dramatitzats, com que perden força. Jo crec que d'altra forma ens semblarien massa melodramàtics, com exagerats, fins i tot falsos. I d'altra banda, gràcies a aquesta visió més tràgica, però sense passar-se, els drametes quotidians que voldríem ignorar o infravalorar perquè pensem que n'estem fent un gra massa, cobren la importància i el pes que realment tenen. Per a que ho entengues, un exemple extret de Boulder. Així, la protagonista s'enamora d'una xica islandesa, se'n va a viure amb ella a Islàndia, tenen una relació, viuen juntes, bla bla bla, i al cap d'uns mesos la islandesa diu que vol tindre fills. Ella es queda embarassada, tenen una filla i a partir d'aquest moment la protagonista sent que, per culpa o gràcies a la maternitat, la relació de parella mai tornarà a ser com havia sigut abans. Si has tingut fills, sabràs que, pel que es veu, perquè jo no n'he tingut encara, la cosa és així. Si tens un fill amb algú, la relació amb aquest algú canvia per a sempre. Donem per fet que és així, que la vida és així, que quan tens fills les coses canvien d'aquesta manera i per tant, com que és una cosa que ens han dit que és natural i que hem d'acceptar, no en parlem, a no ser que siga amb un grup d'amics de molta confiança. Però això
que per a moltes persones pot ser un veritable drama, succeeix. I si li llevem importància i pensem que som uns exagerats per preocupar-nos i fem com que no passa res, eixa preocupació, en realitat, se'ns queda dins. Tant a Permagel com a Boulder hi ha molts temes com este que acabe d'esmentar que adquireixen la seva verdadera importància quan Eva Baltasar els tracta des d'esta perspectiva tragicòmica que jo crec que és tan característica de la seva narrativa. Vinga, va, et conto el punt de partida de cada llibre. A Permagel, que no te'l puc ensenyar perquè no sé on tinc el llibre, a mi això em passa sovint, els llibres em desapareixen, ja no sé si és que els he prestat a algú o és que me'ls he deixat oblidats en algun lloc, no sé. Doncs a Permagel hi ha esta protagonista que està frustrada, perduda, perquè ella volia ser artista, volia estudiar Belles Arts, però per i per manies dels pares acaba estudiant Història de l'Art, que sí, serà paregut, però no és el que ella volia. Ella volia ser artista. L'estructura de Permagel és molt més caòtica, per dir-ho així, que la de Boulder, perquè no segueix una línia temporal, sinó que va donant salts en el temps, no? I relata episodis de la vida de la protagonista que no necessàriament han de pertànyer al present o al passat. Van mesclant-se. La protagonista, encara que ho vulgui dissimular, està completament deprimida i busca d'alguna manera alleujar les seues penes a través de practicar el sexe compulsiu amb diverses parelles. La seva vida no té cap estabilitat. Va d'un lloc a un altre, sense comprometre's amb res ni amb ningú i sobretot sense agafar responsabilitats. No només responsabilitats externes, sinó sobretot la responsabilitat més important, que és la responsabilitat sobre ella mateixa. Jo recordo que per a mi allò més atractiu de Permagel va ser la relació conflictiva que la protagonista manté amb sa mare. Sa mare és una dona que d'alguna forma ja ha assumit que per a tindre un estat anímic més o menys estable haurà de prendre de per vida medicació, antidepressius, ansiolítics. I això la protagonista, per molt que estiga superdeprimida, ho descarta completament, o sigui, això de medicar-se ho veu com una infàmia. Este contrast entre els personatges a mi em va semblar molt interessant, perquè així s'estan plantejant dues maneres de buscar la felicitat, una a través de la medicació i una sense. Però en el fons, ambdues estratègies tenen una cosa en comú, i és que ambdues necessiten d'un mitjà extern per a materialitzar eixa felicitat. En el cas de la mare, eixe mitjà són els medicaments, i en el cas de la protagonista, doncs, ni ella mateixa ho sap, però el cas és que es passa la novel·la, es passa la vida com esperant que succeïsca alguna cosa externa, un esdeveniment que ella encara no sap quin serà, que farà que el seu estat anímic, que està ara mateix per terra, puge i per fi puga ser feliç. Eixa actitud d'esperar que alguna cosa externa passe per a que la teua vida canvie per a millor també està present en la protagonista de Boulder. Com et deia Ades, ella, que era cuinera en un buc quan coneix a esta nòvia islandesa, se'n va amb ella a Islàndia amb l'esperança inconscient que este canvi de vida tan radical influïsca positivament en la seva vida, però molt prompte s'adona que no serà així. Després de l'enamorament passional dels primers mesos, clar, la protagonista ha de buscar-se la vida, ha de començar a treballar i a poc cau en eixa rutina vital que és precisament allò de què ella fugia. Si en Permagel el contrast es dona entre la protagonista i sa mare, en Boulder es fa patent a través de la relació, a través dels personatges de la protagonista i la nòvia. La nòvia vol tindre una casa bonica, fills rondant per ahí, una faena estable, o sigui, una vida convencional, una vida normal, tranquil·la i comú. Ella pensa que això li donarà la felicitat i, de fet, li la dona. En canvi, la protagonista sap que eixe no és el seu camí per a la felicitat, per molt que siga el de la seva nòvia. I, per tant, quan ja tenen la filla, tenen la casa, troba una faena i a poc tot cau en la monotonia més horrible, doncs ella s'adona que està més insatisfeta que mai. Jo crec que ambdues protagonistes, la de Permagel i la de Boulder, representen eixe percentatge de la humanitat que ens costa conformar-nos amb una vida convencional, amb l'estabilitat que sembla que la majoria de persones busquen. Representen aquestes persones a les quals no els agrada tindre un guió de vida tancat, sinó que els agrada sorprendre's a mesura que avancen en la vida, com girar el cantó i no saber què hi haurà després. Però clar, una cosa és saber que eres així i acceptar-ho,
I una altra cosa és ser així i lluitar constantment contra la teua pròpia natura i buscar l'estabilitat i la seguretat perquè t'han dit que això és el que has de fer, que això és una vida normal. I jo crec que ells és el problema de les protagonistes de Boulder i de Permagel, que ambdues són esperits lliures, però no s'accepten a elles mateixes. Elles voldrien ser més normals, voldrien conformar-se i ser felices amb les coses que agraden i que fan felices a la resta de persones. T'avisa que, malgrat l'humor i la ironia que destil·len les pàgines de Permagel i de Boulder, hi ha passatges, hi ha episodis, fragments que et poden deprimir una miqueta, perquè donen una visió un poc desesperançada de la vida. A mi això m'agrada, perquè són precisament aquestes reflexions les que em posen a pensar, les que em plantegen preguntes, les que em fan replantejar-me la meva realitat. Però jo t'ho dic per si ara estàs especialment sensible o especialment trista, potser no és el moment de llegir Boulder i Permagel. O sí, jo què sé, és un consell biblioterapèutic que pots agafar-lo o no. I és molt curiós perquè tu després veus i sents parlar Eva Baltasar, que és l'autora d'aquestes dues novel·les, i és una tia superriallera que dona un bon rotllo impressionant i pot xocar-te que després les seues protagonistes i el seu estil d'escriptura siga tan fosc. Però bé, això demostra que Eva Baltasar és una grandíssima escriptora, perquè pot imaginar i descriure personatges que són radicalment oposats a ella. En això consisteix, en certa mesura, ser escriptor, no? Uau! I vinga, va, com et vaig explicar al vídeo de presentació del canal, en cada vídeo m'agradaria que ens endinsàrem en el valencià a través d'exemples extrets dels llibres protagonistes. Tant Permagel com Boulder, que per cert estan editades en Club Editor, estan escrites en la varietat oriental del català, que és la que es parla a l'est de Catalunya, a Catalunya Nord, a l'Alguer i a les Illes Balears, perquè, clar, Eva Baltasar és nascuda a Barcelona. Però bé, els exemples que jo he triat són comuns a totes les varietats de la llengua, o això crec. El primer que veurem és l'expressió sort que està present, imagina que en moltes pàgines del llibre, però jo l'he trobada a la pàgina 56 de Boulder, que és un moment en el qual la protagonista està parlant del cap del bar on ha començat a treballar. I ella diu, sort que en general és home de poques paraules, sort també que és l'amo de les ampolles i les compartix de gust. Sovint emprem l'expressió menys mal per a dir que gràcies a una cosa hem obtingut un benefici o que gràcies a que no ha passat alguna cosa, no hi ha hagut conseqüències negatives. Però menys mal és incorrecte. De fet, és l'adaptació mal feta de l'expressió castellana menos mal. La forma correcta de dir-ho és sort que, com ho fa Eva Baltasar a Boulder. La protagonista de Boulder diu del seu cap, sort que en general és home de poques paraules, de la mateixa manera que tu podries dir, mira, sort que ahir em vaig repassar el tema 3 de biologia perquè avui ha caigut a l'examen. No al menys mal i sí al sort que per cert és una expressió més correcta, però també molt més bonica, sí o no? I finalment una paraula que confesse que no havia escoltat mai, però que m'ha agradat mogolló. Esbotifarrar. L'escriu Eva Baltasar a la pàgina 79 del llibre en un fragment en què la protagonista està parlant de la seva nòvia i diu: tan aviat em vol com em rebutja, tan aviat s'esbotifarra el cor i me'n fa engolir cada puta paraula i sentiment com deixa de parlar-me. El diccionari normatiu valencià, quan introduïsses la paraula esbotifarrar, et deriva a desbotifarrar i et diu que significa trencar o rebentar alguna cosa fent que el contingut s'enisca. A diccionari.cat sí que s'adopta com a principal el verb esbotifarrar i ens diu que significa rebentar la roba o l'embolcall. Al llibre, la protagonista en este fragment, com et deia des, està parlant de la nòvia i diu que s'esbotifarra el cor, és a dir, que se'l trenca la nòvia mateixa i que fa que s'enisca cada paraula, cada sentiment per a que la protagonista se'l mengi. Que, per cert, això finalment queda com una metàfora ben elegant, tenint en compte que el verb esbotifarrar ve de botifarra, òbviament. I, en fi, ja està. Espero que t'hagi agradat aquest vídeo. Jo ja tinc moltíssimes ganes que isca la tercera novel·la d'Eva Baltasar, que ja se sap que es titularà Mamut i que d'alguna forma tancarà esta trilogia que va començar amb Permagel, va continuar amb Boulder i, com et dic, es tancarà amb Mamut, que jo crec que si es respecten les dates de les altres dues primeres novel·les, es publicarà, imagina, que a març de 2021 aproximadament. Així que quan s'edite, òbviament en parlarem. Mentrestant, tu apunta esta data a l'agenda. Dilluns 5 d'octubre de 2020,
a les 7 de la vesprada. Eixe dia estaré xerrant també amb Baltasar sobre Boulder, tant a la pàgina de Facebook com al canal de YouTube de la Fundació Bromera. I, clar, has de vindre. Este encontre s'emmarca dins de les trobades entre línies de la Fundació Bromera, que són una espècie de clubs virtuals amb els autors dels llibres. A la caixeta de la descripció del vídeo te'n deixaré més informació. Subscriu-te al canal, dóna-li a m'agrada a este vídeo i, per favor, si t'ha agradat, si t'ha sigut útil, compartís-lo! I deixa'm als comentaris si ja coneixies Eva Baltasar, si l'havies llegida, si no, però ara tens ganes de fer-ho, o jo què sé, qualsevol cosa que vulguis contar-me. Ens llegim per ací. Besets!